Ja va començar fa uns anys, quan van acudir en el temps del gòtic per a veure quines obres podríem realitzar. Ho havíem comentat ja en el senyor Carles Brull, l'arquitecte que ens ajuda aquí a la catedral, quina obra podríem fer, i va ser esta, l'absis, que és la gran joieta que tenim aquí en la catedral. I poder-la fer visitable, perquè aquest patrimoni, que és d'una riquesa extraordinària del gòtic aquí, català, també del nostre casa, sobretot de Tortosa, doncs que no només pogués ser conservat i netejat, sinó que al mateix temps pogués ser visitat per la gent. Ara esta primera fase de les 9 crugies que hi ha són 4, en esta aportació de 500.000 euros de la Caixa en la Generalitat i la col·laboració, per supost, del Bisbat al capítol, que és el propietari de la catedral. I després quedaran les 5 altres crugies. Claro, per tant, ara a finals del 2024 esperem que se pugui acabar esta obra i que durant el 2025 puguem fer l'altra, que és que estem esperant, perquè hem demanat l'ajuda del Ministeri de Fomento del 2% cultural. Esperem que pront surti la resolució, sigui favorable, i així puguem continuar l'obra i quan ja la tinguem tota conclosa, poder-la ja ser visitable. Quan pot ser? Doncs no ho sé, jo espero que al finals del 2025 és la nostra il·lusió que estigui tot, si és abans, doncs millor, no? Però, i si no pot ser, doncs ja direm, quan puguem continuarem. Esperem que sí, i aquesta és la nostra il·lusió. Sabem que la recerca és una pota indispensable quan treballem en patrimoni, el que és la intervenció als edificis, també als elements patrimonials, però per l'altra banda està el retorn social i la divulgació que es fa dels edificis, que en aquest cas aquesta actuació concreta va destinada a això. Aquí a Tortosa, dins del programa Temps de Gòtic, s'ha intervingut a la muralla de Santa Clara, s'ha intervingut també als Reials Col·legis i ara finalment s'intervé aquí a la catedral en una obra que té un cost total de 500.000 euros. O sigui, és que estem molt contents d'haver pogut contribuir des de la Generalitat, parlo ara, a millorar, diguéssim, el coneixement i l'estat d'un element patrimonial tan important com és este de la catedral. Quan jo dic que és un conjunt d'alta qualitat, l'alta qualitat jo crec que es pot veure, estem parlant de, tot i que són elements que tampoc al seu dia havien de veure'ls al públic en general, estan treballats amb una exquisitesa, uns calats, una cosa complicadíssima, i després la quantitat, que és l'altre tema que dèiem. Només amb els capitells, que cada un és una petita obra d'art, en tenim, crec que 130 i pico, només amb aquestes peces. Si això hi sumem les cardines, les gàrgoles, els elements vegetals que tenim aquí, els arbotans, els mascarons, podem estar parlant del voltant de... La xifra exacta no té però estem entre 400 i 500 peces que podem individualitzar. De fet, a nivell de restauració tractem cada una com si fos una peça única.